I la pedania valenciana del Palmar celebra a hores d'ara la festivitat del Jesuset de l'Hort, una advocació amb molta història. Acudim allà en directe, Anna Galvis. El poble s'ha engalanat d'una forma especial per a esta festa. Així és, Mireia, els veïns s'han posat en les finestres i també en els balcons fins a 200 tapissos, llençols i banderoles amb la imatge del Jesuset de l'Hort. Així podeu veure una mostra d'eixa gran devoció que senten per ell, pel xiquet o pel ninyet, com ells l'anomenen. Ell era l'encarregat de cuidar els pescadors i sobretot assegurar-los una bona captura d'anguiles ara per Nadal i per això commemoren esta festa. El que fan primer és celebrar una eucaristia en l'única església de tota la diòcesi de València que està dedicada a esta figura del Jesuset. I després el que fan és traure'l en processó, una processó que en aquests moments està en marxa pels principals carrers del poble. Com comentàveu, la seva història de com va arribar ací és ben curiosa. Hi ha dues llegendes, diuen que el va portar un franciscà, una d'elles diuen que el va portar enmig d'una tempesta, que en aquest moment va traure la imatge i que la tempesta va amainar i els pescadors van poder aconseguir una bona faena. L'altra llegenda el que diu és que va salvar un grup de xiquets d'un naufragi en la mateixa Albufera. El cas és que siga com siga, és albuferencs, ja li han fet un lloc en el seu cor des de l'any 1700.